Jo vaig estar en l'acte del Maragall, el 1999, que era el míting al Palau Sant Jordi, els Ciutadans pel Canvi. Doncs jo vaig parlar just abans del Narcís Serra, del Felipe González i del Maragall mateix, no? Jo havíem tingut el sopar el dia anterior, on estaven tota la gent de Ciutadans pel Canvi, que era el Terenci Simós, el Pepe Rubianes, bueno, uns quants, l'Estadella, etcètera, etcètera, no? I ja tenia sentat al costat el Felipe González, precisament, i vam estar parlant, i jo li deia el federalisme com a manera d'envertebrar l'Estat diferent, etcètera, etcètera, i vam tenir una petita discussió amb ell, per entendre'ns, i el moment que va picar la cullereta a la copa, i va dir, un momento, i a veure, vosotros què pensáis d'esto que dice Juanjo, de tal i que qual? I el Terenci, que és una persona llestíssima, i diu, Juanjo tiene toda la razón, encara que no sabia de què estava parlant, tiene toda la razón, no sé què, i tots van dir sí, i van pensar, bueno, doncs aquest és una mica el cap d'alguna cosa, no? I em va dir, diu, mañana yo en el meeting te prometo que lo voy a decir esto y voy a apoyar el federalismo y te lo voy a dedicar, perquè vaig dir, menos lobos, y te lo voy a dedicar, no? Jo, clar, i efectivament, o sigui, va sortir i ell va dir, querido Juanjo, va dir, però tothom es va acabar una mica, de, a què ve això? Yo apoyo el federalismo, como esto está en los estatutos del PSOE, este país se tiene que vertebrar así, etcétera, etcétera, no? I aleshores, després va parlar el Serra, perdona, el Serra havia parlat ja, després va parlar el Maragall, que lògicament va pujar i va dir, doncs sembla que això està acceptat, i va començar el seu discurs propi i parlar del federalisme, i es va aixecar l'Almunia amb tota la plana major i se'n van anar. Se'n van anar del míting, eh? Bueno, vull dir-te que aquell esperit una mica de construcció federal que semblava que podia ser, no? I que després, el Zapatero, com dius tu, semblava que reciclaria i tornaria a agafar, tot ha quedat en pura filfa, no? I és un terreny que no es pot, que és impossible, per més que algú el defengui, perquè no surten els números mai, ni sortiran amb cap reforma de la Constitució. Per tant, és una via morta segura. I la societat catalana necessita trobar la seva pròpia, ja sembla que només és una. No sabem per què estem convençuts d'això, sinó per la resta de la població que sàpiga que només n'hi ha una, que és la independència. No? Sí, és el meu cas, clar, és el meu cas, sí. Per tant, és una demostració pràctica de que no, com deia, no és una menjada de tarro de TV3, no té res a veure, amb que ara bé, els mitjans de informació és a Madrid són, a Espanya en general són és que no, nosaltres no en tenim fins a la no en tenim cap que ens puguem informar si no és digitalment, no? I la gràcia del tenir tots la tablet i l'iPhone ens ha possibilitat, doncs, tenir aquesta connexió. I això es dona més o menys per aquests anys, també. És a dir, que ens ha ajudat molt a la gent que érem arreu, i aquí també, el periodisme digital. Si no fos per això, crec que no estaríem connectats entre nosaltres, no? Hem d'intentar que tot els llenguatges universals siguin punters, o sigui, l'esport ja ho som, però a la ciència ho hem de ser, a la innovació i a totes les arts plàstiques, per suposat, però i llavors tenim un problema afegit, que és ric per nosaltres, però afegit com tenen Holanda i Dinamarca i altres països i Suècia, que és la llengua que té un àmbit més reduït. Per tant, hem de poder, hem de ser trilingües o quatrilingües com a mínim i tenir la capacitat d'exportar la nostra cultura amb la llengua que calgui en el moment que calgui. I aleshores, sigui català, castellà, anglès, com tres oficials, però a més, afegint-hi el francès o l'italià, que són molt properes i que es parlen en aquesta ciutat majoritàriament i que han de tenir el seu àmbit cultural propi i que tu puguis veure teatre en italià i teatre en anglès i teatre en francès i, per suposat, en castellà també. S'ha de tornar a l'escola tot allò que s'ha tret, no? És l'ensenyament de la cultura, de la ciència i de l'art, no? Segona, s'ha de procurar, igual que era el temps de la guerra, abans de la Guerra Civil, el temps de la República, que l'esplai, el que es deia l'esplai, sigui com l'esport, és a dir, que la gent practiqui la cultura com a creixement personal, llegint, actuant, tocant. Un pot tocar el saxo, però dir, a casa meva em mataran, i aleshores tingui un espai municipal per tocar amb la seva gent,
I després el consumidor de música també és important, però l'enriquiment de la cultura és a través de la pràctica d'ella, no? I això s'ha de crear als centres cívics, o sigui, tant de bo poguessin governar, jo crec que hi hauria d'haver un director general de cultura popular i centres cívics, eh? I després l'excel·lència de la professió i la dignificació de la professió han de ser coses a tenir en compte per la nostra, diguéssim, exportació dels productes propis cap a fora. Aleshores, jo proposava també la creació de la companyia Margarita Xirgú, per exemple, de teatre, que no fos una companyia que anés voltant, sinó, a lo millor, les obres que tenen èxit en català i dels autors catalans, fer-les en altres idiomes sota el paraigua d'aquest nom, no? Vull dir, exportar la nostra cultura arreu, no? I home, en definitiva, la societat civil ha de ser la que mani. S'ha de posar la societat civil a dalt de tot, no? A dalt de tot una altra vegada. I rescatant-lo, lògicament, de treure el poder a l'oligarquia, perquè si no, no podrem fer això. Sí, bueno, jo tinc una gran simpatia per la CUP, no? de tarannà propi, eh? Perquè crec que són gent que està fent una labor importantíssima. A mi m'agraden molt, com a moltíssima gent. O sigui, Esquerra Republicana aplega des del centre fins a tocar porta en porta amb la CUP, no? I aquesta línia es va desplaçant més cap aquí, més cap allà, depèn del moment, no? Però és evident que amb ells jo crec que hem de tenir una relació estreta, molt estreta. Amb la Colau, doncs també, vull dir, perquè venen del món de la iniciativa i també de l'esquerra alternativa, però a diferència de la CUP, doncs ells no creuen en el moviment nacional i aleshores crec que es deixen preguntes en el tinter, no? Contestes en el tinter, vull dir, que ens agradaria saber què pensen de moltes coses, però a la pràctica podem tenir, doncs, contactes puntuals, no? És que Madrid és una altra... A veure, Madrid està molt bé perquè és una ciutat on la gent va a desenvolupar-se professionalment, no? Aleshores, tothom està molt disposat, o sigui, hi ha un cert optimisme inicial de la gent que veu una ciutat nova com l'immigrant, per entendre's, no? I aleshores això crea un esperit positiu interessant, no? Però després també és una societat que en principi semblava oberta, o jo m'ho vaig creure, perquè evidentment jo he viscut a Madrid un temps, crec que Madrid era una ciutat que aplegava la gent i era oberta, i això està molt bé, però crec que s'ha anat tancant com Barcelona, evidentment, perquè si ens en vam anar és perquè Barcelona es va tancar. O sigui, ara és una ciutat tancada, molt jeràrquica, on tota la, per exemple, la meva professió, pràcticament totes les coses decideixen en tres despatxos, però en tres, o sigui, hi ha un despatx al grup de Telecinco, un despatx al grup d'Antena 3 i un despatx a Televisió Espanyola, i en aquests tres hi ha una secció que és ficció, que porta la ficció de la cadena i el cinema, perquè el cinema necessita la televisió per sobreviure, no? I aleshores des de tres despatxos decideix qui treballa i qui no treballa. O sigui, un quiosc de Barcelona de l'any 78 hi havia doncs, 200 revistes que eren de 150 editors diferents, no? Avui hi ha 10 revistes que pertanyen al mateix editor. O sigui, no hi ha cap llibre de més de 3.000 exemplars que no sigui de Planeta. O sigui, esclar, què ha passat en aquest país? Tot s'ha centralitzat en molt poques mans, el poder també. Això és el que en diem, per resumir, oligarquia. No? Doncs Madrid, que semblava una ciutat oberta, s'ha transformat també en el bastió de l'oligarquia. I Barcelona, déu-n'hi-do. I això són les coses que s'han de tombar. O sigui, ha de ser, per això et dic que crec que hem de fer el capgirament de tot això, ha de ser la cultura danesa de baix a dalt. Per això insisteixo i dono aquesta importància a crear la cultura popular com a primera fita de totes i crear més centres cívics encara i més possibilitats perquè la gent practiqui la cultura com a cosa pròpia, no? Doncs, home, tots aquests casos, sempre uno, sempre, o com es digués, no, l'home, vull dir, sempre uno, a més, va ser el primer que va dir que la inversió de l'Estat a cultura a Catalunya era zero durant uns anys. Ho va dir, és l'única persona que ho ha dit. Un que va venir de França, no? Precisament, va dir no, si la inversió del Ministeri de Cultura en Catalunya ha sido durant molts anys zero. Ho va dir així de clar, no?
Doncs això, les coses que hem de lluitar. No? La capital dels Països Catalans, doncs primer ha d'haver la Confederació, la Federació dels Països Catalans, no? Que esperem que no sigui llunyana, però vull dir-te primer aquesta, no? I després perquè crec que, bueno, a mi crec que el seu València és una ciutat molt, molt interessant en el seu moment. Ho serà puntera també, perquè econòmica i culturalment, o ja no et dic les illes, no? O Palma, això, però serà, la capital serà Barcelona d'aquesta confederació mediterrània o Països Catalans amb les franges i tot això? Bueno, podria ser o no. Són les coses que s'hauria de discutir. Potser es posa una altra capital que no té res a veure, no? Podria ser, eh? Però el que segur és que Barcelona sembla que serà la capital de l'estat català, no? I a més a més, la segona ciutat de la cultura castellana, la segona ciutat d'Europa on es parla castellà, la cinquena o sisena o setena o vuitena o la desena que som ara de parla anglesa, una de les importants de parla francesa, una de les importants de parla, és a dir, és la capital del Mediterrani segur ja, no? Però ha de ser una de les referències del món també, ja ho és, però més, com? És el que et deia, vull dir, la cultura, però hi ha coses que tenen llenguatge universal. O sigui, si tenim la música, que és un llenguatge universal, ho hem d'aprofitar. Si tenim la ciència, que és un llenguatge universal, ho hem d'aprofitar. Hem de fer la setmana de la ciència internacional a Barcelona. Però segur, eh? O sigui, són les fites primeres a fer.